a les escoles del barri de Fortpien del districte de l'Eixample. Aquest projecte té la finalitat de posar a l'abast els mitjans expressius per treballar durant tot el curs escolar l'art contemporani i apropar-lo als infants d'una forma educativa i lúdica. L'objectiu principal de CREART és la creació d'un espai on infants i artistes es puguin trobar i els infants puguin conèixer de primera mà tant el món de l'art per part de l'artista com les diferents tècniques que l'artista pot conèixer o donar-los a conèixer. Parteix de la premissa que l'educació i l'art estan estretament lligades. L'una reforça l'altra i es complementen donant-se suport. Entenem l'art com a mitjà que ens permet infinites possibilitats d'expressar idees, sentiments i emocions, emprant materials i llenguatges molt diferents. El perfil de l'artista són perfils que normalment els infants tenen poc accés amb ells i per tant és important generar aquests espais per tal que no només puguin compartir, sinó tot el que l'artista fa, els infants puguin experimentar-ho de primera mà. És molt diferent explicar l'art amb un quadre només veient-lo com que fer-lo directament, que els infants hagin d'experimentar amb tots els materials, consultar amb l'artista els diferents materials que poden fer servir o les diferents tècniques. Hi ha una part del projecte on els infants descobreixen a través de l'artista i de les seves explicacions els diferents codis artístics que es treballaran en el CREART d'aquest any. Això es fa mitjançant xerrades molt dinàmiques i molt curtes on els infants veuen i l'artista els explica les implicacions dels diferents codis i les diferents tècniques utilitzades pels diferents pintors o artistes d'altres tipus. A més, al tenir l'artista al mateix espai, els infants poden fer totes les preguntes que trobin necessàries o els dubtes que els generi, no només de l'art en si, sinó de la seva apreciació i la seva interpretació. La pràctica que realitzen a CREART acostuma a ser força diferent. Per tant, també es troben davant situacions força innovadores per a ells i que els ajuda a saber com reaccionar i a treballar en situacions en les que no estan acostumats. La creació de les diferents activitats que es duen a terme al CREART ajuda que els infants aprenguin a compartir i a respectar el company. Això es fa mitjançant activitats que es fan grupalment i on han de decidir entre tots no només com faran l'obra, sinó els diferents materials que faran servir, com organitzaran la creació de l'obra grupal i com l'acabaran. Per tant, durant tot el procés s'està treballant en grup per tal d'arribar a un punt on tots els infants estiguin contents amb el resultat final de l'obra. Aquest projecte culmina amb una exposició al Centre Cívic on s'exposen totes les obres, totes les peces realitzades pels alumnes participants del projecte de Fortpien. El dia de la inauguració de l'exposició es realitza a la plaça del Centre Cívic una performance on participen tots els infants que han estat involucrats amb el projecte de CREART. El projecte de CREART vol posar tots els medis disponibles a l'abast de la mà dels infants
per desenvolupar aquesta capacitat de crear, pensar i gaudir de l'art.